Hola, em dic Santiago Calatrava, i he vingut ací a València per oferir-vos una idea. Possiblement la millor idea que... no sabreu apreciar-ho. Això és més una idea per a Barcelona. ¿Qué? ¿Los catalanes? ¡Esos cabrones nos quieren quitar las fallas! Tranquils, això segur que no vos ho voldran furtar. Vos presente la ciutat de les arts i les ciències. Pense posar edificis com l'Àgora, l'Hemisfèric i el Palau de les Arts. En esta foto podeu veure com quedarà de puta mare. No n'hi ha res en este món com una cara esperpèntica i totalment innecessària ciutat de les arts i les ciències. Com es diu? Ciutat de les Arts. Com ha dit? Ciutat de les Arts. Exacte, ciutat de les arts i les ciències. Ciutat de les Arts. Ciutat de les Arts. No pot ser que es caiga a trossos? Tranquil·la, senyora, ho arreplegue jo, mossos. No ens costarà el doble del que et diu? Puja ací dalt i em toques el piu. Què farem nosaltres, polítics del PP? Cobrareu comissió si sabeu callar bé. Eixos diners són de la meua pensió. Ja has viscut prou, corre el caixó. Vinga, València, tots una veu. Crideu-ho ben alt, que s'escolta redeu. Ciutat de les Arts. Més alt. Ciutat de les Arts. Altra més. Ciutat de les Arts. Ara veuràs les xorrades que faran. Igual un circuit de Fórmula 1. Ciutat de les Arts. Ciutat de les Arts. Ciutat de les Arts. I les ciències. Ciutat de les...